L'Ajuntament ja treballa a l'elaboració de les ordenances fiscals i del pressupost de 2025. Pel que fa a taxes i impostos municipals, la premissa és un escenari de contenció per no augmentar la pressió fiscal. El govern té clar que la nova taxa comarcal de residus té un fort impacte en les economies familiars. Per això assegura que revisarà fins a on té marge, amb especial atenció a l'increment de les bonificacions. La voluntat és anar en un escenari de contenció en el sentit de que no generem nous impactes ni major pressió fiscal, però evidentment també hem d'anar a aconseguir la viabilitat, no?, i l'equilibri pressupostari. Però d'entrada podríem dir que l'escenari és d'això, de no incrementar la pressió fiscal en la ciutadania. Sobre els comptes municipals, mantindran les prioritats fixades en el programa de govern, sobretot pel que fa al manteniment de la ciutat i les necessitats de les persones. L'estabilitat política ha de permetre concretar les aportacions d'altres administracions. Amb tot, la situació és encara incerta i es preveuen menys ingressos de l'Estat que durant aquest 2024. Això obligarà a una anàlisi exhaustiva de la despesa. Que hi hagi estabilitat a govern de Generalitat, a govern de l'Estat, doncs, representa que ens ha de facilitar com a mínim un interlocutor, no?, fixa, perquè puguem anar a reclamar el que ens correspon. I sí que ens permet, entenem, tenir més certesa de que nosaltres podem fer les projeccions de cara al pressupost, no? Podem tenir dades més certes. L'Ajuntament continuarà exigint a l'Estat una millora del finançament local. Per millorar en la gestió, està elaborant una eina interna per avançar en l'eficiència de l'administració. A més, com a novetat, ha creat un grup de treball que comptarà amb un representant de cada districte i dels principals agents econòmics i socials en l'elaboració del pressupost. Una manera d'apropar, de veure com treballem més internament el pressupost, no? També ens sembla que l'experiència pot ser bona, doncs, perquè des dels tècnics a nivell de serveis econòmics també es tindrà més la demanda directa, no?, que es té des de territori, dels diferents districtes, però també de les necessitats que et poden expressar des d'un àmbit, no sé, més del comerç, des d'un àmbit social, des de l'àmbit econòmic, i ens sembla que pot ser una experiència interessant. La intenció és aprovar ordenances i pressupost en un mateix ple a principis de novembre. Perquè això sigui possible, compta amb un intens calendari de treball durant els mesos de setembre i octubre. El director del Servei Català de Trànsit, Ramon Lamiel, ha informat sobre la significativa reducció de la sinistralitat a l'AP7 després de l'alliberament de peatges. Segons les dades presentades abans de l'alliberament de peatges, el 2019 es van registrar 8 víctimes mortals a l'AP7 fins al 31 de juliol. El 2022, després de l'alliberament de peatges, la xifra va augmentar a 18 víctimes mortals durant el mateix període. No obstant això, el 2023, quan es van implementar mesures específiques, la xifra es va reduir notablement a 8. Fins a dia 31 de juliol del 2024 s'han registrat enguany 2 víctimes mortals. Aquestes dues persones que han mort a l'AP7 són dues persones que eren conductors professionals i eren camioners. La qual cosa fa que mirem les dades dels accidents amb camions. Quan mirem les dades d'accidents amb camions, el conjunt de les carreteres catalanes, el 2024 respecte al 23 d'aquest període, hi ha una reducció del 27% d'accidents mortals amb camions afectats en l'accident. 27%. I a l'AP7 un 8% de reducció d'accidents mortals amb camions afectats. Per tant, també les xifres corroboren que el problema dels camions no és la sinistralitat. El problema dels camions és un altre. A més, s'han implementat mesures de gestió de trànsit, incloent un sistema de velocitat variable en un tram de 5 km a l'AP7. Aquest sistema permet ajustar la velocitat màxima en funció de les condicions del trànsit, ajudant a controlar els fluxos de vehicles, reduint la sinistralitat i millorant la fluïdesa del trànsit. Aquest sistema ens ha d'ajudar a ordenar els fluxos, a controlar els fluxos, a temperar els fluxos i a reduir la sinistralitat i a millorar el nivell de servei, que en el cas és la fluïdesa. Aquestes mesures formen part d'una estratègia integral per millorar la seguretat de les carreteres i assegurar un trànsit més fluid i segur per a tots els usuaris. Sempre es diu que la millor època per fer excursions per la muntanya és la primavera i la tardor. Les temperatures no són tan extremes i el paisatge és més amable. De totes maneres, l'estiu també és una bona oportunitat per fer caminades, sempre i quan siguem prudents i seguim una sèrie de recomanacions.
Primer de tot, cal informar-se bé de la previsió meteorològica i també del risc d'incendi. Informar-nos. El més important és informar-nos, adreçar-nos a la web o trucar a l'oficina del parc, perquè com tots sabem, a l'estiu, com dèiem abans, amb les temperatures elevades o amb el risc d'incendis, doncs allà ens poden dir quin és el nivell del pla alfa que tenim i en funció d'això quines són les recomanacions. Perquè malgrat que tenim senyalització, no és el mateix. Veus un senyal i potser no saps ben bé què pots o què no pots fer. El següent pas és anar ben preparats per suportar la calor i preveure que a la muntanya el temps pot canviar en minuts. A nivell de calçat, a nivell d'abric, és l'estiu, però pot baixar la temperatura, pot caure una tempesta, podem trobar-nos en una situació repentina, perquè això és el que té l'estiu, i portar aigua. Portar aigua, portar un barret. Un cop ho tinguem tot a punt, caldria no adormir-nos i aprofitar les primeres hores del matí i preveure que no se'ns faci fosc. Si se m'ha fet tard i no puc pujar al cim, puc fer unes altres coses. No? Ara, en aquest moment, estem a l'OBAC, aquí hi ha un itinerari adaptat, tens un itinerari que potser no es fa el cim, però sí que és gaudir de la natura exactament igual. Terrassa té la sort de tenir just al costat un espai com el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'OBAC, amb cims poc alts i molt accessibles per a muntanyencs de diferents condicions. Ara bé, no cal perdre-li mai el respecte i recordar que, encara que ho tinguem al costat, segueix sent una muntanya. No oblidem mai que això és una muntanya, per més propera que estigui a casa meva. Però jo sí que animaria a la gent en aquests moments en què la calor no és molt forta i anar ben preparats a escoltar a la muntanya a l'estiu, que realment paga la pena. Sí, sí. A partir del segle XVI, la vila medieval de Terrassa va començar a créixer per la part exterior de les muralles, dibuixant els primers traços urbanístics del que actualment és el centre de la ciutat. En aquesta nova entrega de les cases més antigues del casc urbà, l'historiador Domènec Ferran ens descobreix quin és el segon habitatge que té més anys entre tots els que es conserven en el municipi avui en dia. Estem a la casa del carrer Sant Pere número 30, una ubicació ben especial. A partir del segle XVI es va començar a construir fora muralles de la vila medieval de Terrassa i aquest era el camí que ja abans, des del període de l'època de la vila medieval, comunicava la vila de Terrassa amb la parròquia de Sant Pere. En aquest carrer van començar a construir-se algunes edificacions. D'aquestes edificacions tan antigues, pràcticament només se'n conserva una, que és aquesta. És de l'any 1594 i avui dia és la segona casa que conserva façana i que conserva volum més antiga de Terrassa. En aquest cas és una casa amb planta baixa, la planta baixa totalment desapareguda degut a l'activitat comercial, un primer pis amb la llinda de la finestra amb la data de 1594, que és aquestes llindes tenim la sort que ens donen la pista de les cronologies d'aquests edificis, de pedra, amb una repisa també original. Aquesta casa és una casa d'un sol casal. Què vol dir això? Un casal és un espai de 5 metres que normalment era l'espai que permetien els troncs normals per poder fer les cobertes i les encavallades de fusta. I es feien aquests casals de 5 metres. Una casa d'un casal, una casa de dos casals. Una casa de dos casals ja havia de posar-se un mur al centre i era més complexa de construir. La d'un casal és la més senzilla. Per tant, aquí segurament hi devia viure una família modesta. I a la planta superior, sota aquesta cornisa i aquesta tortugada i aquest ràfec decorat amb maons plans, que també és molt característic, amb aquesta dent de serra, tenim una finestra amb una barana amb balaustres de ceràmica. Aquestes baranes de balaustres de ceràmica també pràcticament han desaparegut de la fesomia dels edificis de la ciutat, però també era molt característic. El que no tenia el poder adquisitiu per poder comprar una forja i que li fessin de ferro colat o de forja, doncs les posaven de ceràmica. Les de ceràmica es feien a les bòbiles i es feien amb motlles. Aquesta és la petita història d'aquesta petita casa, però que realment doncs, explica molt sobre aquesta connexió entre la vila i la parròquia de Sant Pere i també les construccions d'un casal que són molt característiques de Terrassa. Tot i la seva feina, l'actor Pep Ferrer ha pogut treure temps per viatjar als estius. En guarda tres a la memòria, cadascun en un moment vital diferent.
amb la mare dels meus fills, la Bego, que vam sortir amb un 4L a l'any 1988 en direcció, volíem anar a Grècia, no vam arribar a Grècia, però vam fer Itàlia i ens vam fotre cap a Iugoslàvia, l'antiga Iugoslàvia, i vam passar per Ljubljana i Sarajevo abans de la guerra. Anàvem en tendes de campanya, érem joves, ens vam passar pipats. Quan em vaig separar d'ella, que vam anar a un safari amb la que em va convidar la Mercè Arànega i amb la Minguillon i amb un grup d'amics vam anar a les Cataractes Victòria i al delta de l'Okavango. Ho necessitava treure el cervell, que li donés una mica l'aire. Bueno, els últims han sigut molts viatges, ha sigut amb els meus fills i amb la parella actual i el seu fill. I hem anat a molts llocs, hem fet Londres, hem fet Marrakeix, hem fet Grècia. L'intèrpret vol baixar el ritme i el símptoma més evident és que està esperant amb ganes la seva jubilació, que ja està propera. Aquest any me tinc molt tranquil o massa tranquil potser, però bueno, estic bé, amb unes ganes de jubilar-me, que em falta molt poquet, i de viure la vida amb aquestes vacances eternes ja que em queden. Jubilació és jubileu, és llegir, són aquestes vacances llargues. Ferrer és terrassenc des dels 4 anys i ha crescut a les places de la ciutat, més concretament a la plaça Catalunya. És aquí on em vaig criar jo. És aquí on vaig passar de petit, amb aquesta plaça, que aquesta plaça, això on estem ara, era un forat enorme, que hi havia uns camps i jugava a futbol, jo. Hi havia horts, per aquí. Aquí davant hi havia l'escola Vall Paradís, que és on vaig aprendre a llegir i a escriure, i que ara és una residència que es diu Bon Repòs. I l'anècdota està en que jo vaig estar fent una obra de teatre sobre una residència amb l'Imma Colomer i el Quimet Pla, dirigit i escrit per l'Oriol Terrasson, i la residència es deia Bon Repòs. Ara mateix no té cap projecte a la vista, però no descarta agafar algun que altre paper una vegada ja retirat. El cantant de Terrassa, Carlos Ruiz, conegut com Litus, ha publicat una nova versió del seu tema, Temps de canvis, que va sortir a la llum per primera vegada el 2010. En aquesta ocasió, l'artista fa duet amb una altra terrassenca, la música Gemma Humet. Temps de canvis ha tingut diverses variants des del seu primer llançament, des del de la triomfita catalana Beth fins al que ha fet ara. Però totes mantenen l'essència íntima que caracteritza la cançó. L'autor ha confessat a xarxes socials que guardava aquesta pista com si fos un tresor des de fa 2 anys i que està il·lusionat amb la publicació. A més, Litus ha anunciat que començarà una gira per gran part d'Espanya a l'octubre. Aprecio.